Primerament, convidem a participar d'aquest esdeveniment màgic i gaudir de la màgia que té un munt de temes interessants i del tot sorprenent. Al mateix temps, us demanem suport a aquestes entitats de cooperació que d'alguna manera estan darrere d'aquest esdeveniment i que representen una part del teixit associatiu de Gràcia en l'àmbit de la cooperació tant internacional com la cooperació local. Són entitats que treballen en projectes d'escolarització, de nutrició, d'acolliment, de rehabilitació, fins i tot projectes agrícoles, a uns 27 indrets del món i actualment amb una xifra d'unes 450.000 persones beneficiàries. Creiem que és prou interessant la feina que estan fent aquestes entitats. Són entitats de voluntariat absolut, que són els vostres veïns i veïnes d'aquí del districte i que puntualment en el decurs de l'any tenen presència aquí a la plaça de la Virreina abans de Nadal. Ara donant suport a aquesta iniciativa màgica que ens sembla interessantíssima, que potser ens pot ajudar a apropar-nos a conèixer-nos més, perquè és una part ja important del teixit associatiu de Gràcia i que li hem de donar visibilitat entre tots i totes. Gràcia Solidària, en el decurs de l'any, té bàsicament dos esdeveniments. Un, que és la fira, solidària, la Fira Festa solidària de Nadal, aquí a la Virreina. L'altre és l'exposició fotogràfica. Una exposició fotogràfica que ens apropa a tota aquesta realitat de projectes que desenvolupen les entitats arreu del món. Aquesta exposició fotogràfica ja portem 11 edicions i la fem itinerant per aquí, per Gràcia, i que d'alguna manera, a través de les fotografies, la manera més fàcil de transmetre tots aquests missatges i tota aquesta realitat associativa i en molts casos, sobretot amb el segment més jove, que baixin del núvol i coneguin el que està caient al món i que alguna cosa hem de fer. Ens toca a nosaltres. Ens toca a nosaltres. I a través de les entitats de Gràcia tenim una molt bona oportunitat de donar un cop de mà, donar suport o involucrar-se en el cas que ho creguin oportú. Aleshores, convidats a la Fira de Nadal, convidats, al concurs fotogràfic, a assistir i, si algú creu adient, a presentar alguna fotografia. Doncs sols queda convidar-vos a l'11 d'octubre a les 7 de la tarda al centre a gaudir amb tots nosaltres d'aquest apassionant món de la màgia, sorprenent món de la màgia, i ben segur que el dia següent ho explicareu a casa. I alhora donar suport a les entitats de Gràcia. Gràcies.